Crec en les falles. A les falles he fet la meua fortuna. Li he donat a la meua filla una educació valenciana. Li vaig donar llibertat, però li vaig ensenyar a no deshonrar a la seua família, ni a la seua falla, mai de la vida. És molt bonica, en el teatre, en la presentació. El mes passat es va presentar a la preselecció, amb altres amigues seues. No vaig ser elegida. Era la més bonica de totes. La més bonica. I no vaig ser. Vaig ser una que era molt lletja. Quan jo vaig veure, no m'ho creia. No entenia com era possible tota aquesta injustícia. No parava de plorar del dolor. Ho reconec, perquè vaig plorar. Ella ho és tot en la meua vida. Una xica preciosa, i no vaig ser elegida. No vaig ser elegida. No vaig ser. Perdó, gràcies. Jo vaig anar a la junta com un bon faller, a queixar-me bé del jurat. Es van portar a la delegació d'incidències i no es va passar res. No es va passar res. Jo em vaig quedar allí com un imbècil. Tot el món es reia de mi. Tot el món es reia de mi. Li vaig dir a la meua dona: la justícia la farà don Galianore. I per això estic ací. Perquè vostè me faça justícia. Demanen el que vulga, però per favor jo vull que la meua xiqueta isca de la cort. Sap el que li puc donar?